Em dic Maria Gras i sóc resident de quart any de Medicina Familiar i Comunitària. Acompanyeu-me el dia d'avui. Vaig decidir fer aquesta especialitat perquè et permet fer una continuïtat assistencial, un seguiment del pacient, no? I veus el pacient al llarg de totes les etapes de la seva vida. També et permet tractar el nucli familiar, no? Els fills, els pares, els germans, i també et permet tenir una proximitat molt gran amb el pacient. El pacient ve a la consulta, però també et permet que tu pots anar a casa seva, no? Al domicili. Crec que la meva relació amb tutores és molt bona, és excel·lent, i és una figura molt important a la residència, no? Perquè al final és el teu suport, la teva ajuda durant aquests 4 anys. Doncs jo diria que amb la meva co-R, que és la persona, no?, amb la que he tingut un suport més gran, és una relació molt important. Sempre que tenim un dubte, sempre que tens un problema, doncs la tens allà al costat i tenim molt bona relació entre nosaltres. La relació amb els residents també continua fora de la feina. És veritat que hi ha gent que no tots vivim a la mateixa ciutat, però és veritat que després doncs, fem diferents coses, sí que quedem, amb alguns entrenem junts, o vas a prendre un cafè, o algun dia doncs, sortim a sopar o a dinar, perquè al final doncs, tens una relació que fora de la feina també és important. Tria la primària.